Punto número 11, proposta de constitució de la Junta de Portavous. Constituir la Junta de Portavous, he de dir que aquesta Junta, que nosaltres hem fet durant 4 anys, és el primer pic que se passa per plenari, que no estava constituïda, era un compromís que havíem adquirit de paraula, havíem arribat a una negociació, que els mesos que no tenien plenari, perquè els plenaris són bimensuals, abans també ho eren, com acabant d'aprovar, seguit de governs i els portavous de suposició varen venir a bé de constituir una comissió de portavous per aquests mesos que no tenim plenari posar-nos en el dia de tot el que va succeint dins el consistori i a totes les regidories, així que donant traslado de tot el que passa aquest mes dins l'Ajuntament. Ara és el moment, ja que ens constituïm, de sí fer-lo de forma clara i propòs al ple l'adopció del següent acord: constituir la Junta de Portavous, la qual estarà integrada per els següents membres: vocal, Margalida Vives Andreu, Jaume Cervera Lliteres, Antoni Cànovas Miquel, Francesc Riera Caldentei i Sabalassa, que serà la presidència. La periodicitat, tal com estableix l'article 17, punt número 6 del reglament orgànic, nosaltres mateixos hem de triar quan estigui la periodicitat a la primera reunió que tinguem. No sé si... Doncs la primera poden consensuar ara, encara que no costi aquí, poden consensuar ara o després mos cridar. El primer mes igual, els mesos parts. Els mesos parts. Sola que vulgueu, si vos va bé a primera hora de matí, a sola baixa. Personalment, m'ho diré més. A sola baixa. Matí i pres, perquè si de mitjà de matí a la una, si no hi ha 6 o 9 de matí, ho consensuam, vos pareix que entre nosaltres en el grup de portavous consensuam és bueno. Sí, vots a favor de la constitució? Ah, sí, perdona. Avui no hi ha prou preguntes i aprofitaré el darrer punt perquè també la reunió que fèrem informal no ens vau assignar un espai d'oposició i també volen que consti un poquet, no em bat per això, però sí que se digui, perquè si a part de no tenir retribucions no tenim espai d'oposició, la veritat és que l'oposició en aquest poble quedarà molt minvada. Jo suggeriria, perquè això va ser correcte, que tu vas dir que és un problema d'espai enorme, en parlàrem, però jo de manera informal veig un parell de llocs, però el manco, que si jo qualcú vol xerrar amb nosaltres, llavors més si podem ocupar el manco la sala de plenaris, quan qualcú vulgui xerrar amb nosaltres, si podem utilitzar mentre no disposeu un espai i una infraestructura, que també a la xerrada informal vàrem dir que ens agradaria tenir, si no un impressor per cada un, o manco un impressor per tots els grups, un mínim d'infraestructura d'un ordenador. Jo crec que aquesta sala, que no s'emplea massa més, o manco que puguem, que quan entri aquí dins, Natàlia, com que els domassos és un despatx que també és multiusos, que si ens ho deu permís o manco de paraula, mentre no hi hagi un despatx d'oposició, podem utilitzar la sala de plens, perquè a qualque banda hem d'atendre la gent i no ho volem fer a l'escala com fa 16 anys que no ho tenim. No, ara, bueno, seguit de govern estem estudiant totes les possibilitats, perquè vos direm que és que encara no tenim ni puesto físic molt de nosaltres, perquè estem així. Nosaltres sabem que és el que tenim obligació, l'article 24 diu en la mesura les possibilitats funcionals de l'Ajuntament. L'Ajuntament sabem que és un espai molt ample, estem intentant aprofitar totes les estàncies que tenim, perquè ja vos dic, hi ha molts de regidors que en aquest moment sí que no tenen puesto per fer. Eines, totes les que tingueu com en este, òbviament, fa 4 anys ja vos van donar un ordenador portàtil, una impressora, és a dir, continuarem amb aquesta tònica de col·laboració en suposició, com no pot ser d'una altra manera. Doncs mira, és que en aquesta sala ara farem un parell d'actuacions que començarem fent aquesta moqueta de forma intensa.
i per a les al·lèrgiques, i tenim que fer un parell de coses, estem buidant això, saps? Que estem amb un parell de... Vale, pues ara sí, passam a votació del punt número 11, proposta de Constitució, Junta de Portavols. Vots a favor? Unanimitat.